aquest tipus d'arguments només demostren que el Consell de Company no hi creu en so tren, no hi creu en so transport públic, i l'únic que va és demonitzar i denigrar aquest tren i aquest transport públic per intentar explicar la seva absoluta, el seu absolut desinterès, la seva incompetència en tot aquest tema del conveni ferroviari i exigir les inversions. I també per apuntar-te una mica el que deia Toni en quant a això, aquest suposat caprici del PSM. Evidentment, aquesta esmena corta està dins l'espai constitucional, la posterior perllongació fins que la ratllada també, i evidentment aquí hi ha qualcú que vol comparar determinades obres que ha fet el Partit Popular com el metro, que efectivament el metro ni ha estat mai a cap pla director sectorial, ni respon a cap interès de planificació, ni ningú sabia mai, ningú havia sabut res fins que el senyor Matas un dia va sortir i va dir que faria un metro. Ni un cèntim de Madrid. Sense un cèntim de Madrid, ningú sabia res d'aquesta infraestructura, no estava justificada de cap manera, quan, en canvi, el tren de Manacorta, qualcú el vol comparar amb això, i evidentment està un pla director, surten els números, són inicialment ja a prop de 600.000 usuaris el primer any en funcionament, la posterior perllongació física de ratllada representaria 1,2 milions d'usuaris, és una inversió plenament justificada, que efectivament s'ha posat en un paper, en un pla director sectorial, i aprovat pel Partit Popular del 2006, que és el curiós, que és una de les coses curioses del tema, i que per tant és un concepte completament diferent a el que s'està intentant traslladar per part del Partit Popular, que això ha estat un caprici, amb absolut, és una demanda de la comarca de molts anys, molt reclamada, molt justificada, surten tots els números, s'havia aconseguit posar dins un conveni de ferroviari en l'estat que d'una vegada per totes s'ha de complir. En aquest sentit hi ha un divorci molt gran, entre la pàgina del Ministeri de Fomento, que si entra qualsevol dia, és realment una reivindicació d'estrem, cada dia, de les obres de Galícia, que el tren vuelve a estar en el centro de nuestras vidas, hi ha propaganda contínua. I aquí, el tren és un desastre, és una cosa decimonònica, hi ha un divorci absolut. I és curiós que després ahir en Company era a Madrid, que serà un secretari d'Estat, i ahir tenien de Pastor aquí, que haguessin pogut xerrar. Un d'aquella només ve xerrar d'Aena, que el que li pica és Aena, i en canvi d'estrena has d'anar a xerrar amb un subaltern, també amb la ministra, a Palma, l'endemà. Aquí hi ha una cosa que no quadra dintre de tot aquest negoci, que es volen desprestigiar estrena, i per això l'únic que els interessa també és desprestigiar una gestió dels únics que han cregut en l'estrena aquests darrers 20 anys, amb un sentit de negoci. Estrena a Mallorca ha d'arribar a vorera demà, se n'ha d'anar cap a les zones turístiques. Això era l'operació del CUDI, això és en part l'operació d'arribar a Cala Ratjada, i això és l'operació que dona sentit en el CUDI. I el PP, per tot, està fent tot el possible perquè ni aeroport, ni el CUDI, ni Cala Ratjada. Durar aquells punts que, a més, si ja té sentit a Bonas, encara li donarien un valor afegit addicional, que és el que vols per director de transports, i per el que aposta, i per el que haurien d'anar. I és que t'està teant a totes les bandes que donen valor afegit en el CUDI. Una part dels dobbers és indiscutible que s'han gastat ja com a l'electrificació fins a Inca, estan gastats en els elements i no hi haurà cap problema en certificació, però és cert que una part d'aquest dobbers hauran participat a una obra que no s'arriba a posar en servei. Nosaltres entenem que haurem de justificar, haurem de reivindicar davant l'Estat que és ell que incompleixen i que n'han d'enviar més, però hi podria haver-hi un dubte jurídic de que si el mateix govern no volgués acabar unes obres començades que havien de finançar i posar en servei, doncs quina situació es produiria en la inversió o en el finançament realment rebut. Crec que hi ha tanta desproporció en el compromís de Madrid, realment, respecte del compromís de lo que ha realment enviat, que no serà aquest el problema. Però, així i tot, se crea un dubte, perquè el que s'hauria de fer realment, i donaria tranquil·litat a tothom, és complir allò que tots s'havien compromès, que és fer les obres d'estren i gastar aquests 440 milions en les obres que hi ha en el conveni. Així no tindrien tots cap dubte i tothom hauria complit en la part de la seva del seu conveni.